Participad de cualquier forma que podáis, o viniendo al concierto a acompañarnos, a disfrutar de esa noche, o aportando vuestro grano de arena con cualquier donativo que podáis hacer, porque toda ayuda es bienvenida, agradecida y servirá para algo. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.